Hello and good morning. Hola, bon dia, bona tarda i bona nit a tot el públic. Tant per les persones que ens estan seguint en directe com per les persones que mirin aquest vídeo posteriorment. Soc en Jordi Arrufí i seré el responsable del Barcelona Digital Talent, el programa Barcelona Digital Talent, que és un programa que vol millorar les capacitats digitals i que és dirigit pel Mobile World Capital, l'organització a la qual pertanyo, una organització que treballa per millorar la capacitació, especialment en l'ecosistema barceloní. I jo faré el paper de moderador en aquesta sessió sobre el futur dels llocs de treball i també sobre les noves capacitats que seran necessàries en el mercat laboral degut a l'explosió de la digitalització. Els sectors de la tecnologia com la intel·ligència artificial, el blockchain, etcètera, etcètera, són un lloc comú i estan transformant com les empreses poden afegir valor al mercat a través de diferents models i també les habilitats i capacitats que ja es necessiten, especialment les capacitats que es necessitaran també en un futur. Per exemple, segons un informe famós sobre el futur dels llocs de treball del World Economic Forum, l'any 2025, el 85 milions de llocs de treball en el món seran destruïts per la digitalització i per l'automatització. Seran llocs de treball d'un nivell cognitiu baix, però no només, també llocs de treball administratius i d'operaris manuals, que seran substituïts per la intel·ligència artificial i pels robots. Però també l'any 2025 el World Economic Forum, el Fòrum Econòmic Mundial, considera que es crearan 97 milions de llocs de treball. I si verifiquem quines característiques tenen aquests 97 milions de llocs de treball, 9 de cada 10 seran probablement llocs de treball molt, molt connectats a la digitalització. Per tant, per tal de debatre aquest tema i sobretot per cobrir com aquest nou paradigma hauria de ser aproximat o abordat per les escoles i com aquestes noves capacitats haurien de ser impartides i ensenyades, avui tinc amb nosaltres un grup de panelistes de luxe, dues ponents de luxe. Malauradament, la imatge s'ha quedat congelada i el Jordi Arrufí no el sentim. Per començar, Fiona té més de 15 anys d'experiència treballant en tecnologia, innovació, educació i desenvolupament internacional. Com dic, té més de 15 anys d'experiència treballant en la CRUI, a la intersecció entre la tecnologia i la innovació, per donar suport a l'educació i al desenvolupament internacional. Prèviament, va ser directora del programa del GSMA, Mobile for Development, i va començar la seva carrera com a professora. També tenim amb nosaltres a la Sònia Prior-Jones. La Sònia és una facilitadora i estratega amb més de 20 anys d'experiència administrativa d'educació K20. Té experiència en gestió de projectes, disseny de programes i recaptació de recursos i aliances estratègiques. Com dic, ha participat en el disseny de programes i també la captació de recursos i l'establiment d'aliances estratègiques. I actualment és la cap d'implementació de la Fundació FAB i, a més, és fundadora de la FAB House, un centre que pertany a la xarxa internacional de FAB Labs. Molt bé. Com funcionarà aquesta sessió? Actualment, ara farem el primer bloc, on cadascun dels ponents, incloent a mi mateix, parlarem d'algunes idees sobre el tema, sobre el futur dels llocs del treball, el futur de la formació i el futur de les escoles que treballaran en aquesta àrea, incloent a mi mateix, per cert. Jo tindré menys temps que elles, però també compartiré algunes idees. Després sentirem a la Fiona i, posteriorment, la Sònia també compartirà amb nosaltres la seva visió. Després, encetarem un debat.
fins a les 7:30 tenim temps, com a molt tard. M'estic referint al fus horari de l'Europa Central. Tenim fins a les 17:30 per parlar amb les nostres panelistes i també voldria encoratjar el públic a participar proactivament. Serà un debat informal, però també molt fructífer. Doncs bé, si us sembla bé, compartiré ara la meva pantalla i començaré amb la meva breu presentació sobre aquestes capacitats necessàries en el segle XXI. Començaré tot compartint la meva pantalla. A veure, algú m'haurà d'explicar com fer-ho. Let me check because I don't see the screen. Sorry, one second. Sorry. Doneu-me un segon, sisplau. Sisplau, digueu-me si podeu veure la meva pantalla. Can you see my screen? No. Podeu veure la meva pantalla o no? Okay. With the slide 20. Funciona. Aquestes són les diapositives pel segle XXI. Yes? No. No, ara veiem el teu WhatsApp. Estem fent una transmissió en viu i directe, i això són les coses del directe. Molt bé, ara hauríeu de poder veure les meves diapositives. Molt bé, la primera idea que m'agradaria compartir amb vosaltres és aquest creixement exponencial de la digitalització de la tecnologia, com IoT, intel·ligència artificial, Big Data, etc. Gairebé estan en els titulars de les notícies cada dia. Nosaltres creiem que, de fet, hi ha unes tendències principals. La primera és aquest creixement exponencial i la verificació d'un creixement exponencial de les capacitats capacitadores, la potència informàtica, la capacitat d'emmagatzematge o la connectivitat. A Barcelona, per exemple, som una de les ciutats que dirigeix i que és pionera i líder en la xarxa 5G, amb una connectivitat més potent, molt més potent que la generació anterior. Per tant, aquestes tecnologies s'han estat desenvolupant d'una manera exponencial. I ara són tecnologies noves, capacitadores, que ens permeten fer coses que prèviament no era possible. I són capacitades per aquestes tecnologies capacitadores, com la intel·ligència artificial, etc. La potència informàtica, etc., etc., que ens permeten fer coses increïbles que no eren possibles de fer fa tan sols uns pocs anys, com, per exemple, el disseny i implementació de moltes coses. És a dir, primer, el creixement exponencial de la tecnologia. La tecnologia no només és potent, sinó que també és més barata que mai. Per tant, de fet, el cost de la tecnologia, especialment aquelles tecnologies que circulen amb un cost marginal, que són escalables i que poden ser molt fàcils de fer funcionar i d'operar per part dels nous usuaris finals, esdevenen cada vegada més barates. I quan les tecnologies són barates, la situació és més democràtica perquè més persones, més organitzacions i empreses poden implementar-les en el seu negoci principal. És a dir, no només les grans multinacionals, sinó també les start-ups i també les pimes. I en tercer lloc, i no per això menys important, veiem com aquesta potència informàtica s'està convertint en un bé de consum massiu. És a dir, veiem com les empreses en els entorns empresarials ofereixen tecnologies d'usuari final, com per exemple la intel·ligència artificial o la realitat virtual, gairebé com un servei d'una manera com si es tractés d'un bé de consum comú. És a dir, és més barat que mai i és més potent que mai. I és per això que ens trobem en aquesta situació amb les tecnologies que estan transformant la manera en què les empreses i la manera en què la societat està evolucionant. I les dades que ensenyo ara mateix en pantalla ens parlen d'un informe del World Economic Forum, del Fòrum Econòmic Mundial, que ens indica fins a quin punt estaran implementant aquestes tecnologies per l'any 2025. I en pantalla podem veure
que les tecnologies com, per exemple, la informàtica de núvol o l'analítica de Big Data, a veure, seran utilitzades per més del 80% de les empreses l'any 2025. I això no parlem d'un futur llunyà, és un futur molt proper. Moltes empreses, per tant, ja estan implementant aquestes tecnologies a les seves organitzacions. Però, per descomptat, si fan això, i de fet ho estan fent, permetrem que tota una nova manera d'afegir valor es pugui fer al mercat. Em disculpo perquè ensenyo massa imatges en aquesta diapositiva, però això ens indica com algunes empreses s'han transformat degut a la implementació d'aquestes tecnologies. És a dir, quin tipus de coses ens estan permetent fer aquestes tecnologies? Per exemple, en un sector clàssic i històric, com per exemple el sector automotriu, la indústria de fabricació de cotxes, veiem cotxes que són elèctrics, de qual cosa significa que el motor és molt més senzill. És a dir, que la línia de muntatge no necessita tants empleats. També veiem un futur de fabricació de cotxes que estarà interconnectat. És a dir, que veurem com les diferents parts del cotxe estaran interconnectades i subministraran serveis als conductors i també als directors d'infraestructures, etcètera, etcètera. Nosaltres veiem un futur de cotxes o de vehicles compartits, serveis de mobilitat a tot arreu. I, a més, potser no en un futur massa llunyà, també cotxes autònoms a les nostres ciutats. Per exemple, veiem uns abordatges molt més preventius. Les empreses utilitzaran sensors i altres tipus d'eines que utilitzen fonts de dades per evitar accidents i per anticipar-se als accidents, utilitzant les dades també per fer un diagnòstic molt més acurat, utilitzant superordinadors per fer aquests diagnòstics molt més acurats i també un tractament personalitzat als usuaris, pels pacients i també per fer que els serveis mèdics i dels metges siguin molt més accessibles als pacients. Per exemple, en el camp de la fabricació, veiem una instal·lació de fabricació que estigui hiperconnectada i que pugui predir la demanda i que pugui proporcionar serveis de manteniment, etcètera, etcètera, i que es puguin col·laborar amb els robots. Això ja és una cosa que gairebé està present en els emplaçaments de fabricació i també estan redimensionant-se amb diferents capes de digitalització i de nodes de sensors per proporcionar un servei o producte. I també veiem també com els centres de fabricació estan personalitzant doncs, els seus productes. Donaré un altre exemple. El futur de la llei, el futur del dret, també es veurà doncs, afectat per aquestes noves tecnologies. Per exemple, l'automatització dirigida per la intel·ligència artificial. Doncs es podran presentar els papers o la documentació directament, automàticament, a través de la intel·ligència artificial. I això, doncs, implica que hi haurà start-ups legals que podran predir doncs, si una sentència estarà a favor d'una banda o de l'altra. I també els robots i les eines automatitzades en línia que permetran proporcionar serveis legals a través de la intel·ligència artificial per l'usuari. Això són diferents exemples de com els usuaris tradicionals o empreses tradicionals estan sent transformades. Sectors sencers estan sent transformats degut a la implementació massiva d'aquestes noves tecnologies. I, evidentment, podem veure aquí algunes pautes en el tipus de capacitats que es necessiten. Evidentment, si volem implementar totes aquestes transformacions, i aquí estic parlant d'algunes indústries clàssiques, necessitarem de molt desenvolupament, de persones que treballin en ciberseguretat i en la intel·ligència artificial, en blockchain, etcètera, etcètera. Però també aquests nous models de negocis estan sent desenvolupats en un entorn molt més complex i incert, que es tracta de nous serveis que han de ser escalats i desplegats, de manera que hi haurà un element d'imprevisibilitat molt més gran quan en aquests nous negocis.
I això també implicarà la necessitat de capacitat per part de les persones que vulguin doncs, implementar aquests nous serveis, persones que puguin comunicar més bé, persones que puguin tractar la incertesa, etc. És a dir, són capacitats, habilitats noves en el que els humans tendeixen a rendir molt més bé que les màquines. I per tal doncs, de repetir o de revisar la famosa presentació del Fòrum Econòmic Mundial, això és un paper recentment publicat sobre el futur de les capacitats i les capacitats que seran necessàries degut a aquesta gran digitalització mundial. I part d'aquestes capacitats són capacitats dures, basades en la digitalització, però també d'altres són molt més toves. Per exemple, el pensament crític, la comunicació, l'empatia, etc, etc. Aquesta és una de les qüestions que voldria tractar amb els panelistes. És a dir, per finalitzar la meva intervenció, una idea que m'agradaria compartir amb tots i totes, finalment, sobre la necessitat d'estar sempre aprenent, el famós aprenentatge al llarg de tota la vida, a diferència de la revolució anterior, en què teníem una única tecnologia que, de fet, ho canviava tot, per exemple, durant la segona revolució industrial va ser l'electrificació, el que veritablement va canviar la manera en què les cadenes de valor estaven sent desenvolupades i perquè van permetre la producció massiva. Això es tractava d'una única tecnologia que ho va canviar tot, però es va necessitar de molts anys per tal d'arribar al final, gairebé 60 anys. És a dir, que els empleats van tenir temps d'adaptar-se a aquesta nova tecnologia. I va ser una única tecnologia el que canviava tot. És a dir, que de mitjana, en una vida, la gent havia d'adaptar-se a una única tecnologia. És a dir, que t'havies d'adaptar més o menys de mitjana una única vegada. Malauradament, al començament del segle XX, la gent tenia vides més greus. Era arribat, doncs, la nostra època, amb moltes més tecnologies que s'estan perseguint les unes a les altres i que estan canviant els mercats, la manera en què afegim valor i, evidentment, les habilitats, capacitats i llocs de treball. I això està passant amb el temps i d'una manera molt estimulant i molt ràpida. També vivim més temps, tenim esperances de vida més llargues com a empleats o com a professionals. Això significa que haurem d'adaptar-nos moltes més vegades a les nostres vides. Es tracta no només de les escoles. Penso que tots i totes haurem d'estar aprenent durant totes les nostres vides. Això pel que fa a les meves idees. Voldria compartir amb vosaltres ara, és el que volia compartir amb vosaltres ara, avui. Ara voldria donar la benvinguda a la Fiona Smith perquè comparteixi la seva visió i després sentirem a la Sonia i després començarem amb el debat de la taula rodona. Gràcies. Fiona, tens la paraula. Moltíssimes gràcies, Jordi, per aquesta introducció tan estimulant i gràcies per haver-me convidat a participar en aquesta taula rodona, en aquesta conferència. És tecnologia en acció, tot això, eh? Estic intentant compartir la pantalla amb la meva presentació. Em dic Fiona Smith i treballo a la Fundació Lego i soc responsable de tecnologia i desenvolupament de capacitats. Parlarem una miqueta de la Fundació Lego i nosaltres com veiem com els infants poden desenvolupar capacitats holístiques i esdevenir doncs, aprenents al llarg de tota la seva vida. Per començar, permetem que parli una miqueta sobre la Fundació Lego, com una fundació sense afany de lucre, el grup Lego, i ens basem en l'experiència del grup Lego. Una experiència de gairebé 90 anys creant tots experiències d'aprenentatge per desenvolupar les capacitats dels infants. Com en Jordi acaba de dir, és tan important que els infants, tant els infants com els adults, siguin aprenents al llarg de tota la vida. I això és l'objectiu de la Fundació Lego, és a dir, que estem dedicats a dur a terme recerca perquè els infants puguin esdevenir aprenent durant tota la seva vida. I considerem que l'aprenentatge és doncs, la manera que tenen els infants d'esdevenir aprenent durant tota la seva vida. I la Fundació Lego fa recerca amb un ampli ventall de socis acadèmics, de programes, amb un ampli ventall de països,
amb ministeris d'educació i volem defensar i comunicar com els infants necessiten desenvolupar un ampli ventall doncs, de capacitats físiques, socials, cognitives, creatives i emocionals. Molt bé, tothom em segueix, oi? Perfecte. Molt bé. Connectant-me amb les paraules fetes per el Jordi Rufià a la seva introducció, nosaltres hem d'entendre els canvis que s'estan succeint. Aquests canvis tecnològics i tan ràpids en el camp de la innovació. Si pensem en quines són les capacitats que els infants i adults necessitaran en el segle XXI i sabem que l'adopció de la tecnologia significa que les capacitats estan canviant i que si no prenem acció, aleshores les capacitats, les bretxes de capacitats romandran elevades. Això és una feina que vam fer en col·laboració amb l'Institut Brookings, és un think tank global, i els resultats són molt prometedors. Indica que els governs d'arreu del món estan reconeixent un ventall molt més ampli de capacitats que es consideren necessàries més enllà de les matemàtiques i l'alfabetització, com per exemple la creativitat, la resolució de problemes i la col·laboració. El que també hem trobat, però, és que existeixen buits o bretxes entre el reconeixement d'aquestes capacitats i com alguns sistemes educatius estan sent dissenyats i apoderats per desenvolupar-les, tant pels infants com pels docents. També hem trobat que d'altres polítiques educatives i de capacitació sovint fracassen a l'hora de reconèixer que el fet de desenvolupar un ampli ventall de capacitats a la infantesa permet que la gent jove esdevingui aprenents durant tota la seva vida. És a dir, que hi ha un corpus creixent d'evidència que indica que l'aprenentatge és fonamental i que tots els sistemes educatius arreu del món han de tenir equitabilitat, en el sentit que els estudiants, docents i la societat en general s'han de beneficiar doncs, de l'aprenentatge. A la Fundació Lego, nosaltres ens estem interessats en entendre com podem desenvolupar aquestes capacitats holístiques. Hi ha un corpus creixent d'evidència que indica com l'aprenentatge a través del joc és fonamental en el desenvolupament infantil. Des dels primers anys, quan dona suport al desenvolupament neurològic, fins als primers aprenentatges i els aprenentatges posteriors, de manera que els infants poden, d'alguna manera, tenir un ampli ventall de capacitats holístiques necessàries per desenvolupar-se en el món actual. Hi ha cinc característiques que ens semblen capdals. Les tenim en pantalla i que permeten millorar, doncs, l'aprenentatge dels infants i comencen a desenvolupar aquestes capacitats. Quines són aquestes característiques? Això està connectat a la motivació i a l'interès. I, per tant, desenvolupen l'atenció. És a dir, l'alegria està connectada a la motivació i l'interès i condueix a una memòria millorada, l'atenció i una creativitat. Després, el sentit. El fet que una cosa, una activitat, tingui sentit, és el que separa l'aprenentatge més profund, la memorització senzilla, de fet, pot connectar la comprensió del que ja se sap. La implicació activa, que dona suport a una comprensió més profunda i conceptual i forma i ensinistra el cervell per treure les distraccions, concentrar l'atenció i controlar el comportament. La interacció social, que, diguem, reforça, per exemple, també la iteració, les pràctiques iteratives del cervell són necessàries a l'hora de seguir camins alternatius per a millorar el pensament flexible, la creativitat i la perseverància. I, finalment, la cinquena característica és la interacció social. És a dir, treballar amb els altres, que pot ajudar a reforçar l'aprenentatge i també ajuda el cervell a detectar estats mentals dels altres i la crítica de les capacitats socials. És fonamental per a les capacitats socials. La Fundació Lego s'està concentrant en el desenvolupament d'aquestes capacitats holístiques. Sabem que l'aprenentatge és supercomplexa i perquè aquestes característiques veritablement puguin ser integrades les unes amb les altres, creiem que aquestes característiques, aquestes capacitats holístiques, són molt importants i han de ser prioritzades. I a mesura que pensem en el futur, una altra cosa que també hauria de ser prioritzada a nivell global i a la qual tots els infants es poden
beneficiar del desenvolupament d'aquestes capacitats holístiques. Jordi ha parlat d'algunes capacitats, doncs, de, com per exemple, resoldre problemes matemàtics o, per exemple, capacitats cognitives com la concentració, la resolució de problemes i el pensament flexible que poden ajudar a infants a resoldre tasques complexes i identificar solucions. Les capacitats creatives que ajuden als infants a desenvolupar, expressar i avaluar idees i solucions de manera que tingui sentit, amb una intencionalitat. Les capacitats físiques que ajuden a mantenir un cos actiu, saludable i mantenir el benestar en general. Les capacitats socials que empoderen els infants per ser bons col·laboradors i comunicadors i els permeten doncs, mantenir en ment les perspectives dels altres. I les capacitats emocionals que els permeten, a més, doncs, enfrontar-se als reptes de cada dia, tot gestionant les seves emocions relacionades amb els altres i desenvolupant la seva confiança. Amb la pandèmia hem vist doncs, que la necessitat de, de tota una generació per esdevenir aprenents durant tota la vida, aprenents creatius, amb les capacitats necessàries per respondre als canvis constants de solució, generar solucions pels reptes globals. Quan pensem en com integrar la tecnologia, pensem que podem basar-nos en la comprensió del que fa una experiència d'aprenentatge profunda i pensant com les tecnologies també poden d'alguna manera promoure aquestes capacitats holístiques. A la Fundació LEGO ens concentrem en ajudar els infants a tenir grans experiències a l'hora d'aprendre a jugar amb la tecnologia, a poder controlar el potencial de la tecnologia digital creativa per implicar-se i esdevenir estudiants motivats, transformant la manera d'aprendre. Tenim algunes capacitats holístiques, de les quals ja hem vist alguns exemples, la integració de la tecnologia que dona suport a l'alfabetització tecnològica, dona suport als infants per aprendre Code, Tinkle i per entendre, diguem, la base, els aspectes bàsics de la tecnologia. I també la tecnologia pot ser una bona manera d'entendre ensenyar continguts tradicionals, és a dir, temes clàssics com la geologia, per exemple, que pot ser ensenyada a través de diferents tecnologies per crear un nou sistema solar, per exemple. Això és tecnologia. Per tant, nosaltres, quan pensem en aprendre a jugar a través de la tecnologia, què significa? Aquests són els tipus de coses que estan en l'abast de l'aprenentatge. Els infants han de tenir poder d'agència. Hi ha un parell d'exemples que m'agradaria compartir amb vosaltres per donar-vos una idea, una pinzellada del tipus de cosa que els infants poden desenvolupar a través del desenvolupament de les seves capacitats i esdevenir persones doncs, ensenyades tecnològicament també. Per exemple, una manera de fer tinkering és a través de la tecnologia de P. Making and tinkering. Des del punt de vista de la divisió digital, el tinkering permet desenvolupar característiques bàsiques, aprenentatges bàsics, i a més és superdivertit. És fàcil pels infants fer una iteració, aprendre els seus errors i tornar a començar, i millorar les seves experiències a través dels materials de tinkering. La segona cosa que ens encanta utilitzar és la robòtica. La robòtica és fantàstica, incloent-hi el disseny, la construcció i la programació i operació de robots. Els infants els estimula moltíssim treballar amb els robots. Això pot ser de baixíssim cost. També podem tenir robòtica més avançada. Els infants, com deia, poden dissenyar, poden construir, programar i operar els robots digitals. Sovint veiem a infants als quals se'ls dona problemes que són rellevants pel seu context. I potser pot ser la contaminació de l'aigua o el canvi climàtic. I als infants, aleshores, se'ls presenta els principis de la robòtica a través d'aquesta tecnologia, la qual cosa els permet produir solucions locals a aquests problemes i desafiaments. I veiem com grups d'infants es reuneixen i es diverteixen moltíssim tot interactuant entre ells i els robots. I finalment, tenim un altre magnífic exemple d'aprendre a través de la tecnologia, que és la codificació creativa.
utilitzem Scratch, la qual cosa us ensenyaré d'aquí a pocs minuts, i això permet als infants crear les seves pròpies històries, jocs i animacions. El que és meravellós és que els infants, a més, poden fer-ho amb el suport d'una comunitat en línia. I ara permeteu-me que comparteixi un vídeo a Scratch. És un vídeo que dona exemples d'infants arreu del món que treballen amb Scratch en el seu propi, en la seva pròpia llengua materna. Si us plau, Alicia, podries compartir el vídeo amb nosaltres? Els infants arreu del món estan creant les seves pròpies històries a partir de Scratch, un programa que està a l'abast en més de 60 llengües. Els membres de la comunitat donen suport als infants quan s'imaginen, juguen i creen amb Scratch. Explicar històries amb Scratch. Scratch no és com un llenguatge informàtic. És més com si fos el meu propi diari personal, per tal que em permet crear la meva pròpia història. No té límits. Pots fer el que vulguis amb ell, crear jocs amb Scratch. Aquí podem, doncs, connectar-nos i crear els nostres propis jocs. I ens permet jugar amb ells i amb d'altres. Compartir idees amb Scratch. Els infants fan diferents projectes amb Scratch, per l'escola, etc. L'aigua està molt contaminada i ens permet, doncs, reflexionar sobre les possibles solucions. Aprendre com a família amb Scratch. Utilitzem Scratch a la llar perquè ens permet aprendre plegats. A mi m'agrada Scratch perquè aprenc i tinc molts projectes i m'encanta aprendre amb el meu fill i portar l'aprenentatge creatiu a les escoles. Nosaltres tenim un acord amb el govern de São Paulo per treballar amb la Fundació Lego, que ens permet, doncs, utilitzar aquesta tecnologia. És fantàstic utilitzar aquesta tecnologia perquè dona moltes oportunitats als estudiants de desenvolupar el seu potencial creatiu i també expressar-se. Unir a les comunitats a través d'Scratch. Scratch, per a mi, és un dia de celebració, de pensament informàtic. I aquí ho celebrem a Mèxic. Scratch Day és tot una festa. A diferents tipus d'activitats. Ens reunim com a professors i com a famílies. I trobes el mateix arreu del món. Great, thank you. Molt bé, fantàstic, moltes gràcies. Hi ha hagut molta evidència pel que fa a l'utilització d'Scratch. Hem vist com els infants desenvolupen un amplíssim ventall de capacitats com la innovació, la col·laboració, l'autoexpressió, moltes de les capacitats que en Jordi Arrufí ens comentava al començament de la sessió. I també, en particular, els docents han dit que la creativitat, en general, és una capacitat del segle XXI que els seus estudiants guanyen a través d'Scratch. El que veiem nosaltres és que veritablement hem de recolzar els infants perquè tinguin aquestes experiències d'aprenentatge tan riques. Hem de donar suport als infants i ajudar-los a desenvolupar-se perquè el futur del treball és desconegut. I hem de, doncs, promoure que els infants esdevinguin ciutadans molt actius del futur. I per nosaltres es tracta d'una tecnologia específica, però es tracta d'ensenyar als infants no a ser usuaris passius de la tecnologia, sinó més aviat ser els protagonistes, ser creatius, ser capaços d'iterar, aprendre i de tenir experiències amb sentit. I també gaudir de treballar amb la tecnologia. Això considera que la tecnologia és una cosa estimulant i excitant i motivadora. Moltíssimes gràcies a tots i totes per haver-me escoltat i m'il·lusiona molt mantenir un debat amb els meus companys de taula rodona. Gràcies. Gràcies a tu, Fiona. Ha estat una presentació
molt, molt interessant. Jo m'ha suscitat moltíssimes preguntes, però haurem d'esperar fins la taula rodona. Ara, Sonia Prior Jones ens presentarà la seva, el seu treball i després començarem amb la secció de debat. Sonia, tens la paraula. Moltes gràcies, Jordi. Gràcies, i Fiona. Uns comentaris i una presentació meravellosos. Tinc moltíssimes preguntes jo ja per vosaltres, també. A veure si aconsegueixo compartir la meva pantalla per començar. We see, okay, now. Molt bé. Yeah, you just have to put the full screen and then... Ho veieu, oi? Has de accionar la pantalla plena. Molt bé. Va estar esmentat, em dic Sonia Prior Jones i jo sic, diguem, la cap d'implementació de la Fundació FAB i la i soc fundadora de la FAB House. Permeteu-me que us parli de la Fundació FAB. Vàrem ser establert fa 11 anys i és la xarxa FAB Lab que promou l'utilització de la tecnologia i la seva utilització. Treballem amb l'MIT i també amb un programa educatiu, que és un conjunt d'eines per tal de canviar. Canviar el sistema educatiu, el desenvolupament comunitari i també la mà d'obra i l'emprenedoria. Nosaltres actualment constituïm una xarxa internacional de Fab Lab amb més de 2.000 d'aquests makers, fakers i amb doncs, moltíssims usuaris arreu del món. I m'emociona poder parlar-vos sobre la filosofia del Fab Lab i de la Fundació Fab, sobre com les eines d'innovació poden ser utilitzades per millorar l'aprenentatge. I també les coses que he après durant la meva carrera tant en educació superior com en la meva feina en desenvolupament comunitari. Avui vull parlar de l'acceleració de les capacitats del segle XXI pel futur, ara mateix. Quines són les paraules clau? Estan en vermell. L'acceleració. Jo penso que hem d'accelerar aquestes capacitats del segle XXI pel futur ara mateix. I ara mateix també està en vermell. És una prioritat. Jo penso que la Covid i moltes de les altres coses que han succeït arreu del món han empès encara més la necessitat d'entendre com hem de fer i posar-nos a treballar ara mateix en aquest camp. Quins són els punts de debat sobre els quals em concentraré? Pensar sobre l'adopció de la tecnologia per la vida i l'aprenentatge futurs, per tractar tant la manca de llocs de treball com l'arribada de nous tipus de llocs de treball i pensant en el paper de l'educador, el paper que ha de jugar l'educador a l'hora de preparar els estudiants per aquest futur. Per tant, quan pensem en la major part dels sistemes educatius d'arreu del món, tots tenen una certa percepció. Jo visc en un lloc anomenat Cleveland, a l'estat d'Ohio, al Midwest dels Estats Units. La major part dels nostres sistemes educatius han estat molt poc desenvolupats. Tots es van desenvolupar, de fet, en el segle XIX, quan érem una societat agrícola basada en granges. Arreu del món era així, i especialment on una gran part del creixement dels Estats Units es va dur a terme com a potència mundial. Amb aquest tipus d'estructures educatives no són necessàriament les necessàries per les necessitats d'avui. Sí, hem estat parlant de l'aprenentatge i de les capacitats necessàries en el segle XXI i ara ja fa més de 20 anys que ha començat aquest segle XXI. És a dir, que hem de pensar de manera diferent quan parlem de l'aprenentatge per a persones que estan actualment en un lloc de treball i també per a les persones joves que esdevindran treballadors del futur i que s'han de preparar no només per un lloc de treball, sinó també per la vida en aquest segle XXI. I una cosa que em sembla capital és que els nostres joves han de tenir un tipus d'aprenentatge diferent. Estan experimentant a nivell social, en moltes parts de la seva vida, aquestes tecnologies. I com podem començar a aprofitar tot això d'una manera que faci que l'aprenentatge tingui més sentit per ells a l'aula de classe i també per tal de veure com el personal docent pugui aprofitar-se de l'aprenentatge que els joves estan fent actualment amb les noves eines al seu abast.
Per tant, el que m'agradaria fer a continuació és ensenyar-vos un breu vídeo, a veure si aconsegueixo ensenyar-vos el. Aquest vídeo que us ensenyaré a continuació ens parla una miqueta del Fab Lab i del tipus d'aprenentatge i també del progrés social que s'està duent a terme. I després compartiré amb vosaltres alguns comentaris addicionals després de la visionat del vídeo. Hi ha tota una dignitat en fer coses. La fabricació ha estat digitalitzada i està esdevenint personal. Aquest és l'objectiu del nostre segle. El que és meravellós és que et pots dissenyar una cosa i després un robot ho pot fer. Proporciona els mitjans per fer allò que dissenyes, incloent-hi una impressora que es basa en circuits electrònics. El Fab Lab està present en 35 països i està duplant la seva mida cada 16 o 18 anys. És la joguina més important que ha inventat l'ésser humà. Tal com es fa a Kènia, Ruanda, Índia, la Xina, Fab Labs a l'Amazones. Fab Lab en un camp de refugiats proporciona doncs, creativitat. Et pots fer un contenidor per enviar coses i pot esdevenir una llar i un sostre pels refugiats. No és difícil trobar a persones que vulguin crear un Fab Lab. El que és més difícil és crear la xarxa i que tots treballin de manera enllaçada. Mentre més Fab Labs tinguem, millor seran les oportunitats de compartir. Tothom pot aprofitar-ho. Els Fab Labs estan a tot arreu. Han d'estar a tot arreu. Persones que arribin poden utilitzar en un període breu de temps els avantatges que proporcionen els Fab Labs. Els Fab Labs poden ser utilitzats per oci, per entreteniment, per empresa, etc. Els Fab Labs varen ser, al començament, centres on les persones venien a inventar o a descobrir i ara els utilitzen per treballar. I gràcies als Fab Labs jo puc fer que la meva feina sigui de format més gran. Et permet unir a la comunitat a nivell més ampli. Podem interactuar de manera que els jueus i els àrabs podem treballar plegats i podem fer coses plegats i podem fins i tot col·laborar. El que és més important és anar més enllà de l'enginyeria tecnològica i poder desenvolupar projectes que, de fet, adrecin els dos temes als quals ens enfrontem actualment. Primer, la crisi social que tenim i la desigualtat de la distribució dels recursos i també la dependència que tenim com a consumidors i altres cadenes de subministrament. Fins i tot el poder per fer coses, no només per consumir-les o comprar-les. Volem crear les condicions per a les persones i per a les comunitats. I ens permet, doncs, utilitzar tecnologies que han estat utilitzades en contextos d'escassedat de recursos. Utilitzem eines a Fab Lab per crear eines que poden fer altres coses més estranyes. I el fet que aquests recursos esdevinguin una mercaderia de bé i d'ús comú és un dels reptes als quals ens enfrontem. Hem de sentir-nos orgullosos de la nostra pròpia capacitat de crear totes aquestes coses. Un cop actuem a nivell global, crearem una societat mundial més unida. Bàsicament s'està canviant els termes del debat dels diners i dels llocs de treball a la creació. Molt bé, he aturat la meva pantalla perquè em podeu veure. Voldria emfasitzar algunes de les coses. I just want to underscore some of the things that were shared in that video. Fet aquí algunes de les coses que hem compartit en el vídeo.
21st century learning. On podem accelerar l'aprenentatge del segle XXI ara mateix? Tota la noció de que es tracta d'enginyeria social i tecnològica, un vehicle d'enginyeria social i tecnològica, tota la noció de que tothom està a tot arreu i tothom ha de tenir accés a aquestes tecnologies i com hem de canviar les coses perquè això esdevingui una realitat. I nous models mentals. No es tracta únicament d'una cosa intangible des del punt de vista dels béns de consum, sinó també es tracta de consumir aprenentatge i com fer eines com, per exemple, productes fabricats digitals que estiguin disponibles per tothom arreu del món, especialment pels joves que estan preparant-se per viure en el proper segle. La importància que té per ells consumir totes aquestes eines i aprenentatges, perquè això és el que es basa en la capacitat de resoldre problemes, etc. Per tant, quan jo penso en l'aprenentatge en el segle XXI i per què necessita accelerar-se i ha de succeir ara mateix, ho penso des del punt de vista de que l'escalfament global és un problema al qual ens enfrontem a tot el planeta. També les desigualtats, la crisi mediambiental i la crisi sanitària. I tot això, particularment durant la pandèmia de la Covid-19, ha arribat al llindar de les nostres portes. Què és el que podríem fer de manera diferent quan es tracta de l'aprenentatge? Quan es tracta de que tothom tingui accés a les capacitats del segle XXI que són necessàries, que tot el món hauria de tenir. Pensem en els objectius de sostenibilitat global, que tracti el problema de la pobresa, els problemes mediambientals del món, i també el paper que han de jugar les nenes i dones. I també el que a mi se m'acudeix són el que jo anomeno les 5 W baixes i la H. Per exemple, quan penso en escriure un article o escriure una història. És a dir, qui, com, quan, què i on. I una de les coses que estan accelerant l'aprenentatge a través dels vehicles, dels tablets i dels espais, dels makers, és tenir accés a les comunitats que donen suport a aquest tipus de tecnologia d'aprenentatge. Podem accelerar l'aprenentatge, podem concentrar-nos en la majoria global del món. Actualment hi ha més de 7.000 milions d'habitants en el nostre planeta. La nostra població principal està a la Xina i l'Índia, que tenen unes 1.300 milions de persones al continent africà. Molt bé, la majoria global, com l'hem d'abordar en termes de pensar en les seves necessitats i com això pot accelerar l'aprenentatge en base a satisfer aquestes necessitats. Estic completament d'acord amb el que ha dit la Fiona i amb el que ha dit el Jordi. Totes aquestes característiques es basen en la capacitat que tenen les persones de poder fer coses. I també creiem que tothom hauria de tenir accés a les tecnologies avançades i no només aquells que tenen els recursos financers per fer-ho. Si ho pensem des d'una perspectiva d'infraestructura i ens assegurem que la tecnologia associada pugui ser accessible a tothom arreu del món i aleshores podrem tots plegats resoldre aquests problemes. També voldria dir que l'experiència que tenen els infants arreu del món està lligada a antics models del segle passat. Ara mateix les tecnologies estan disponibles i com tenim el coratge i la valentia per assegurar-nos que tothom hi pugui tenir accés. I finalment, considero que els nostres models mentals han de canviar. No només estem interessats en aprendre només per aprendre o perquè els infants puguin sortir i aconseguir un lloc de treball com la seva, o perquè tinguin una titulació universitària, sinó que hem de tractar els desafiaments mundials als quals tots ens enfrontem. Poder crear noves coses que puguin salvar vides. Una cosa que és especialment urgent ara en el vell mig de la crisi de la Covid-19. I després el model de fortalesa, és a dir, treure alguna cosa de la guia d'oci o del llibre de jocs de la tecnologia perquè sigui útil.
I, per tant, ens hem de concentrar en les capacitats centrals que necessitem per assolir aquests objectius i ràpidament desplegar totes aquelles coses que es necessiten per tal de resoldre el problema. Jo penso que hem de proporcionar accés a aquestes tecnologies a tots els infants d'arreu del món perquè puguin aprendre on sigui que estiguin, a casa, en una aula de classe, amb un ordinador o amb una comunitat o barri locals. Tot té la mateixa importància per l'experiència de l'aprenentatge d'aquests infants de les capacitats del segle XXI. Estaré encantada de parlar amb tots vosaltres sobre aquestes idees durant la roda de debat. Gràcies. Molt bé, molt bé. Estava donant-te les gràcies amb el micròfon apagat, Sònia, per aquesta magnífica presentació. Ja tenim preguntes del públic, però abans voldria preguntar, formular les meves pròpies preguntes. Per cert, primer voldria dir que veig moltes coses aquí pel que fa a la teva pròpia feina. Tu ets un model de conducta i una font d'inspiració per a molts infants pel que fa a les capacitats que són necessàries per a aquest món digital. I també el que veig és que vosaltres dues, amb dues esteu abordant aquesta docència d'aquestes capacitats a través de l'aprenentatge mitjançant el fer, arremangant-nos i fent. És a dir, voleu que els learners, que les persones que aprenen, apliquin aquestes solucions, aquesta tecnologia i aquesta creativitat. I teniu exemples de projectes d'habitatge, de connexió entre les coses. És a dir, que això és una manera que té molt de sentit, una manera d'aprendre que tingui intencionalitat i sentit. Però voldria començar amb un parell de preguntes provocadores adreçades a vosaltres dues. La primera tracta sobre els llocs de treball. Vosaltres parleu de com des de l'escola podem ensenyar als nostres infants a aprendre aquelles capacitats que seran necessàries, potser no en un futur proper, però potser d'aquí 30 anys. I sabeu que hi ha dues maneres de pensar en el futur. Hi ha aquelles persones que consideren que aquesta visió es deixa a una automatització molt forta dels llocs de treball, de manera que això deixarà moltes persones sense lloc de treball. O que, d'altra banda, seran dependents dels subsidis del govern, perquè no podran guanyar diners per si mateixos. Com, per exemple, quan Bill Gates demana que els robots també paguin impostos. És una manera de pensar. És a dir, que creuen que l'efecte advers serà tan disruptiu i tan intens que hi haurà una disrupció total dels mercats i que la tecnologia, doncs, ho canviarà tot. Però també hi ha una altra tendència, i és una tendència tecno-optimista. Un abordatge en el que es creu que, sí, hem tingut aquest tipus de revolucions en el passat, hem tingut la revolució industrial, la primera, la segona i la tercera, però això va destrossar llocs de treball, però també va destruir llocs de treball, però també va crear-ne molts més. I moltes persones consideren que aquesta revolució digital també crearà molts llocs de treball. És l'economia de les apps, per exemple. Abans que Apple creés l'iPhone, no teníem desenvolupadors d'aplicacions, app developers. Però clar, és molt difícil tenir una visió de com seran aquests llocs de treball del futur. No sabem com seran exactament. Però hi ha moltes persones que creuen que els éssers humans són sempre tan creatius que sempre creem molts més llocs de treball dels que destruirem. Per tant, la meva pregunta adreçada a vosaltres dues és si sou tecno-optimistes o tecno-pessimistes pel que fa als llocs de treball del futur. Molt bé, començo jo. Jo clarament sóc optimista, sóc tecno-optimista. Espero, desitjo, prego i reso perquè les tendències que veiem actualment amb l'automatització i la destrucció de llocs de treball i en particular la desigualtat que estem veient en molts països i en diferents classes socioeconòmiques, doncs podran ser capgirades.
passarem un punt d'inflexió i podrem veure una transformació dels llocs de treball. I no podem ser complaents. De cap manera podem ser complaents. Però jo considero que tots els ciutadans mundials, tots els ciutadans globals podran desenvolupar nous llocs de treball. Aquests llocs de treball ara mateix són abstractes per nosaltres, són llocs de treball que ni tan sols podem imaginar. I el que veurem, penso, és que hi haurà fins i tot una més gran pressió sobre els nostres infants i joves perquè puguin estar preparats per aquests llocs de treball que estan a punt d'arribar al futur. És a dir, que tenim una tecnooptimista. Fantàstic, Fiona, gràcies. Soc optimista preventiva, eh? Sempre prudent, cauta. A veure, jo, pel que fa als llocs de treball del futur, penso que tu ho has expressat molt bé, Jordi, quan has dit que hi hauria una transició. Jo penso que tots passarem per un moment en què hi haurà un augment en el nombre de llocs de treball que seran automatitzats i una reducció en el nombre d'éssers humans que jugaran aquest paper. Serà una transició, però, ràpida i no serà excessivament dramàtica. I jo diré que en tot això, de la mateixa manera que no podem ni tan sols imaginar-nos com seran els llocs de treball del futur, penso que tenim la capacitat de reimaginar com seran els treballadors del futur. És a dir, que el treball no haurà de ser necessàriament de 40 hores a la setmana, amb només un cap de setmana per descansar, sinó que molts de nosaltres estem en el vell mig d'aquest canvi actualment. Hi ha moltes persones que volen treballar menys a l'oficina, tenir més llibertat horària i dedicar més temps a les nostres vides personals. Jo penso que la nostra tasca és aconseguir que més persones estiguin a aquesta part de l'economia. I totes les persones que han quedat fora d'aquesta l'economia, podem utilitzar la tecnologia per compartir amb aquestes persones la feina. I com poder fer-ho? De manera que sigui conscient de les diferents, l'ampli ventall de diferències culturals, religioses, etc etc. I penso que aquest és el truc, d'alguna manera harmonitzar-ho tot. Gràcies, Sònia. Estem tots i totes d'acord amb els matisos. I ara, una altra pregunta per les dues. Evidentment, segurament sou conscients d'aquest nou best-seller de Yuval Noah Harari. Ell va escriure sobre Sapiens i la història de la humanitat i també el futur de la humanitat, indicant-nos com serà el nostre futur. I ell va escriure un article recentment, fa un parell d'anys, sobre el futur dels llocs de treball, també. I, de fet, ell té la visió d'un futur, ni tan sols d'aquí 20 anys, potser d'aquí 30 anys, en què, de fet, la tecnologia es recolzarà a si mateixa. És a dir, que no necessitarem desenvolupadors de programaris perquè els programaris es desenvoluparan a si mateixos. És a dir, que estem parlant d'un futur a llarg termini. I, de fet, vosaltres dues, especialment en el cas de Fiona, en què tu estàs ensenyant als infants Scratch i ensenyant un llenguatge informàtic senzill que és fàcil per ells com a punt de partida. Què penseu d'això? Penseu que aquest serà el futur? O fins i tot, si això esdevé realitat, encara necessitarem ensenyar als infants a programar el llenguatge del futur, encara que potser no necessitarem programadors perquè els programaris es programaran a si mateixos. A veure, jo no he llegit l'article, però entre 20 i 30 anys aquestes tecnologies hauran evolucionat moltíssim i crearan un món diferent. Ara bé, jo encara crec que és útil, penso jo, tenir una bona comprensió dels principis fonamentals de com funciona la tecnologia i el pensament informàtic i computacional que subjau la major part dels llenguatges de programació. Per tant, potser tens raó. Podria arribar un punt o un moment en el que, almenys per la majoria de les persones, potser
no serà un bon lloc de treball o una bona professió en la que ficar-se, però tanmateix penso que la necessitat de saber de lògica, com has dit tu a les teves paraules introductòries, és a dir, tenir coneixements profunds sobre les tecnologies que ja existeixen per ser una interfície amb la tecnologia, això serà molt important també. I penso que això sí que succeirà d'aquí 20 o 30 anys, en el que els robots seran tan agradables com tu mateix ho ets. A veure, no es tracta únicament de tenir aquestes capacitats dures per desenvolupar la tecnologia, sinó que almenys saber què és capaç de fer la tecnologia i avançar-te a la tecnologia amb les noves capacitats. I tu, Sònia, què en penses? Sí, jo penso que això no està gens clar. A veure, per mi el que se m'acudeix és que sempre, des del meu punt de vista, necessitarem d'éssers humans, necessitarem persones. I tu, a la teva presentació, Jordi, has esmentat les capacitats tecnològiques que són necessàries, però també hi ha el que anomenem les capacitats, les quartes capacitats, les capacitats noves, la comunicació, la capacitat de construir relacions, totes aquelles coses que són tan fonamentals i que són característiques de la humanitat, de l'ésser humà. I jo penso també en el món laboral i en la societat, que encara necessitaran doncs, capacitats que són fonamentals de la nostra capacitat humana. Necessitarem art, literatura i altres formes d'art que ens permetin expressar la nostra creativitat. Això també donarà forma a coses que són tan importants a l'hora de donar forma a la tecnologia, com l'ètica i la igualtat. És a dir, que no hi ha una única versió del paisatge de futur de la tecnologia, sinó que l'idea és portar la tecnologia a la seva màxima utilització perquè pugui doncs, ser de profit per a tots nosaltres. Gràcies, Sònia. Ara tenim un parell de preguntes per part del públic. Permeteu-me que comparteixi aquestes preguntes amb vosaltres. La primera és per la Sònia. Neus Muñoz, suposo que la Neus està dirigint alguna escola, i té una pregunta, diu: com pot una persona que és curiosa i que té pocs coneixements de com tractar amb les capacitats tecnològiques pot tenir accés a un Fab Lab? I què podria fer aquesta persona, de fet, encara que no tingui cap mena de capacitat tècnica? A veure, com pot una persona amb un coneixement limitat o sense cap mena de capacitat tecnològica utilitzar el Fab Lab? Sí, però que està molt interessada en el camp. A veure, jo penso que l'única cosa que hem de fer és anar a un Fab Lab. Una de les coses més meravelloses que m'encanta de la cultura Fab Lab és la capacitat de jugar, perquè tots tenen la capacitat i tots tenen l'oportunitat de jugar en un context de Fab Lab. A la nostra feina de Fab Lab tenim una comunitat de mentalitat oberta i una comunitat a makers. És a dir, que si tu tens una idea, pots anar al Fab Lab i tens molts Fab Labs arreu del món i pots trobar allà persones amb els coneixements i les capacitats tècniques, de manera que pots arribar al llindar de la porta d'un Fab Lab sense cap mena de capacitat tècnica i pots, però amb una idea, i aleshores pots aprendre a fer coses dirigides pels teus interessos. Per exemple, vull aprendre a fer una samarreta. Això és molt popular. O, per exemple, tinc una reunió familiar i vull preparar una samarreta commemoratòria d'aquesta reunió. Doncs aquesta seria la teva idea. Això és el que vull fer pel meu temps. I puc anar al Fab Lab perquè estic motivada per aquesta idea. I això em permetrà aprendre noves capacitats. I aquestes capacitats doncs, poden ser utilitzades com a pedra angular per desenvolupar altres capacitats. Entre parèntesi, quan tens la sensació que una tecnologia d'alt nivell, com sensors, etc., d'alguna manera estan arribant a ser tractats com un bé de consum massiu. Com ha dit la Fiona, són senzillament com coses que pots senzillament endollar, com un sensor, o, per exemple, amb un resultat, com la llum o el que sigui. Això és una cosa que gairebé tothom podria entendre fàcilment i podria, d'alguna manera, implementar, posar en execució.
Sí, mira, Jordi, hi ha tantes noves versions tecnològiques, doncs, senzilles i que són accessibles en el mercat. En alguns casos pots comprar-les fins i tot a la teva botiga local de joguines o a través dels serveis educatius públics. És a dir, que hi ha molts més punts d'entrada per a persones amb diferents capacitats. I a mi sempre m'agrada pensar en això com un continu. És a dir, hi ha trossets de paper que tinc en el meu escriptori i que puc, d'alguna manera, plegar per convertir-los en paperotècnia. I també hi ha molts elements que tenim a la llar. Per exemple, el tub del paper de vàter o el paper d'alumini. I tot això són elements que ens permeten fer coses. I la tecnologia és tan excitant que quan vas a un Fab Lab, doncs pots agafar aquest prototipus, o crear un prototipus, i convertir-lo en una cosa que sigui veritablement d'ús a través de la tecnologia. Ajuda a les persones, perquè la tecnologia et permet avançar una idea o aprendre-la. És una cosa que val molt la pena de fer. I ara formularé les preguntes del públic. Començant amb tu, Fiona. Tinc una pregunta al públic. David Mata, de la Universitat Oberta de Catalunya, que diu que a mi li agradaria saber si les panelistes estan d'acord amb l'afirmació següent. I ara tradueixo, tradueixo. Perdoneu-me si no ho tradueixo bé. Això implicaria el fet que la prioritat seria ensenyar les persones. És a dir, ensenyar-les amb una capa tecnològica o suport tecnològic, però l'objectiu final és ensenyar les persones. I això implicaria la necessitat de capacitats socials, que seran molt importants en un futur. No ho creieu? És a dir, ensenyar a les persones les capacitats toves, més que no pas les tecnològiques. Jo estic d'acord amb això, sí. I la Sònia ho ha dit molt clarament, també. La tecnologia implica avançar una idea o un aprenentatge. No té cap mena d'importància. Què és la tecnologia? La tecnologia és un mitjà, pot ser un tros de paper o un rotllo de paper de vàter o un paper d'alumini. Però el que és més important és, com ha dit el David Mata, és proporcionar bones experiències pels infants perquè desenvolupin aquestes capacitats cognitives, la capacitat de col·laborar, de negociar, de resoldre problemes, i després la capa superior pot ser la tecnològica, per arribar al que diu la Sònia, és a dir, fer avançar la idea. Molt bé. Procedim ara o continuem parlant de capacitats. De fet, a veure, això és una idea que jo tinc. No sempre els millors estudiants a l'escola són els que tenen més èxit a la vida o a la seva vida professional. Evidentment, cadascú pot tenir la seva pròpia definició de què és l'èxit. Però els millors estudiants, els que tenen millors notes, no són sempre els que tenen més èxit com a professionals. Probablement això es deu a que les capacitats necessitades en el mercat laboral o en els llocs de treball no són exactament les que estan sent avaluades a les escoles. No estic dient que no siguin apreses, però no són exactament les que estan incloses en el currículum escolar. D'altra banda, les capacitats toves a les que us heu referit, com les capacitats cognitives o fins i tot les actituds, com per exemple l'aprenentatge al llarg de tota una vida és una actitud, o el sentir passió per la teva feina, és molt més valorat pel mercat
que no pas per les escoles. Aleshores, la meva pregunta seria, fins a quin punt aquestes capacitats poden ser ensenyades a l'escola? Fins a quin punt, per exemple, pot ensenyar o provocar certes actituds? És això possible o no? Perquè, clar, és bastant fàcil d'entendre com ensenyar les capacitats dures, però és molt més difícil entendre com ensenyar als infants actituds. I com tu deies, Fiona, per exemple, nosaltres volem que els nostres fills passin per un aprenentatge al llarg de tota la vida. Com ensenyes aquesta actitud? A veure, Sònia, volies tu respondre primer? No, no, comença tu, Fiona. Jo crec que, mira, en relació als exemples que ens ha donat la Sònia del Fab Lab, how a student comes in and, you know, they're trying to figure out, they got this piece of paper. Intentar pensar, molt bé, tinc aquest tros de paper i potser he treballat sobre els angles i ara m'estic acostant a una tecnologia. És gairebé impossible connectar-los al començament. I pots negociar, mira, vam fer això, no hauríem de fer això altre, i fan una altra cosa que segurament no funciona. És a dir, intenten un altre abordatge o una altra perspectiva, i el que veiem en aquest procés, com els infants s'ajuden mútuament a desenvolupar actitud. Els estàs ajudant a desenvolupar la perseverància, els estàs ajudant a desenvolupar l'actitud de no donis per vençut, persevera, hem de continuar fent un procés iteratiu, assaig-error, i hem d'aprendre a col·laborar amb els nostres companys i companyes. I nosaltres consideràvem que teníem una magnífica idea, però després una altra persona considera que la seva idea és encara millor. És a dir, has de treballar amb els teus companys i companyes per tal de veure, per tal d'arribar al punt en què tots volem arribar. Doncs bé, totes aquestes experiències recolzen els infants, els donen suport per tal de desenvolupar aquest ventall de capacitats que sabem, en primer lloc, que són tan i tan importants. Fiona, entre parèntesi, tu eres bon estudiant quan estaves a l'escola? Jo era molt bona a l'hora de memoritzar coneixements. Aquest era el meu punt més feble, de fet. I en el nostre sistema educatiu es basava en la memorització de fets. I jo vaig fer-ho bastant bé en un projecte. Vaig gaudir-ho molt. I després vaig arribar al final i havia de demostrar tot el que sabia sobre biologia amb preguntes i respostes. Em vaig quedar petrificada. Doncs, home, jo, dona'm una classe, puc treballar amb diferents conceptes, però a l'hora de memoritzar fets soc molt dolenta. Les tecnologies estan canviant. Parlarem de com integrar aquest tipus d'iniciatives a les escoles, perquè el que Fiona ens acaba de dir implica treballar amb les escoles o estar dins de les escoles, mentre que en el Fab Lab sé que col·laboreu amb les escoles, però és un espai obert d'aprenentatge al Fab Lab on tothom pot estar dins, no només les escoles. Sònia, què em dius de la meva pregunta sobre aquestes capacitats? Fins a quin punt consideres que aquestes capacitats noves són importants? Estic totalment d'acord amb el que deia la Fiona. Afegiria una altra cosa. De vegades pot ser, no estàs ensenyant aquestes capacitats, però pots crear l'entorn, l'ambient, per fomentar-les. Per exemple, quan veiem l'oportunitat de practicar en un entorn que fomenti aquestes idees i aquestes actituds. Jo recordo parlant amb una persona una vegada, amb una persona per la qui sento un enorme respecte, ha fet una meravellosa feina a Detroit, i em deia que moltes persones el que fan és recrear el sistema educatiu tal i com és, perquè és el sistema que els va funcionar bé. De manera que si tu vas anar a aquest tipus d'escola i vas aconseguir superar les proves, penses que aquest sistema funciona i que és bo. Però si ets una persona amb algun tipus de discapacitat cognitiva, algun problema d'aprenentatge, o amb alguna situació familiar o socioeconòmica que no et permet aprendre en aquest entorn, consideraràs que no és un bon sistema. I quan vas al món real, en el món de treball real, potser són persones que no tenen èxit perquè paren veure's forçades a crear un nou sistema per si mateixes.
I el poder està en la creació d'aquest tipus d'infraestructura que millori l'entorn. I això està relacionat amb un aprenentatge més personalitzat i en reduir la càrrega de les estructures burocràtiques tan fortes que envolten els sistemes educatius, que sabem que poden funcionar per alguns pocs, però tota la idea doncs, de projectes oberts d'aprenentatge en projectes oberts és el que estimula els infants, els fa sentir passió i entusiasme pel que fan. Hem estat parlant de les capacitats que es necessitaran en un futur. Les capacitats que hauran de tenir els infants i, segons el vostre enfocament, dividiu entre les habilitats noves i les dures que els farà ser més competitius en el mercat. Ara parlem de diferents maneres d'aprendre o metodologies d'aprenentatge, que també és el tema de la vostra expertesa. Per exemple, fa un parell de setmanes vaig tenir el plaer de ser el membre del jurat d'un programa anomenat M-Schools Award, els Premis M-Schools, que és la patrocinadora de la sessió d'avui. Hi ha un premi que no sé si el coneixeu o si esteu familiaritzats amb ell, és en el que van participar moltes unitats a Catalunya i participen escoles secundàries i aprenen a desenvolupar apps mòbils. Però el que han de fer és desenvolupar gairebé una startup empresarial. És a dir, han de desenvolupar un model de negocis, un model empresarial que respongui a un desafiament específic, real. Pot ser un repte que pot tenir, per exemple, algun tipus de relació amb el canvi climàtic o el compartir un vehicle, etc. És a dir, una necessitat real de la societat. I va molt més enllà de desenvolupar una app mòbil. Es tracta de crear una eina amb sentit i intencionalitat. I jo vaig sentir que aquests infants, aquests joves, estaven tan motivats quan presentaven la seva feina davant del jurat, estaven tan estimulats, tan emocionats, tan motivats, sentien tant entusiasme, perquè s'imaginaven a si mateixos llançant aquest model de negocis pel futur. Jo tinc la sensació que quan tu dones un aprenentatge amb sentit, amb intencionalitat, quan senten que estan fent alguna cosa útil, el projecte és molt més atractiu per ells i té molt més de sentit. I per això l'aprenentatge, el procés d'aprenentatge també és molt més productiu. És a dir, en lloc d'ensenyar-los només com programar, la seva capacitat, diguem, d'atenció o el seu nivell d'entusiasme es veuria molt minvat. És a dir, que això és una cosa que els docents ja saben. Hi ha molta literatura sobre com aprendre a través dels projectes, en lloc de senzillament separar les temàtiques i les matèries. Però, evidentment, ja són conscients que han de passar per un procés en el qual de vegades és difícil aplicar aquestes eines. Què recomanaríeu a les escoles que vulguin promoure aquest tipus d'aprenentatge amb intencionalitat, amb sentit, entre els seus estudiants? Per no basar-nos simplement en lliçons magistrals i matèries separades. Quina seria la vostra recomanació? Suposo que la meva recomanació la puc donar com a mare. Mare que té mare de dos fills a escola. Una està a l'institut i l'altra ja està a la universitat. A veure, dins de les limitacions del sistema escolar i del sistema educatiu, tal com existeix actualment, tots i totes pensem que hem de fer alguna cosa diferent. No podem continuar això així. Però no pots eliminar-ho tot. Has de passar molt de temps, dedicar molt de temps, invertir molt de temps a conèixer les persones, els éssers humans, els estudiants que tens al davant, quins són els seus interessos. I moltes vegades crear contingut i experiències d'aprenentatge
S'ha de fer a nivell personal i també a nivell social globalment. I penso que dependrà de nosaltres la capacitat de crear un contingut que pugui cobrir tots els estàndards, però el que és més important, que pugui interessar també els estudiants. I aquest seria, doncs, aquesta seria la meva filosofia general per crear una experiència d'aprenentatge molt més enriquidora per l'aula de classe. I tu què en dius, Fiona? A veure, estava reflexionant sobre el que acaba de dir la Sònia. Jo penso que hi ha molts recursos que estan a l'abast, i això no, és, no dic res de nou, a molts dels docents que ens estan seguint. Hi ha molts recursos disponibles i els heu de conèixer. I em recorda el fet de ser docent. Et recorda el teu propi, la teva pròpia actitud mental. Has de canviar la teva mentalitat. Has de deixar de mirar-te tu mateix i pensar que tu ets l'expert en geografia. No. Has de pensar en donar suport als infants en aquesta experiència tranquil·la d'aprenentatge. Tu coneixes les dades, però clar, tu no saps quin serà el resultat. Els infants et donaran resultats imprevisibles. Per tant, has d'estar obert a això també i gaudir-ne, gaudir del procés, perquè tu també esdevens un aprenent en el procés. I potser tenir col·legues amb els quals puguis intercanviar coneixement. I això, i un bon, una bona xarxa de suport i de recolzament. Idealment, tindràs una direcció de l'escola que estarà oberta a canviar l'estil d'aprenentatge i de docència, i necessites d'un bon grup de col·legues al teu voltant que donin suport i d'altres professors amb els quals puguis intercanviar idees. Moltes de les idees que ha esmentat Sònia són les que s'ha d'aplicar aquí, començant amb conèixer molt bé els teus propis estudiants. Acabes de plantejar un tema molt interessant, i és que el coneixement, bàsicament, en el passat estava en els llibres de text i en les ments dels infants, dels professors, perdó, i ells eren qui controlaven el coneixement i el seu flux. I ara el coneixement i la informació està al núvol i està tot arreu. Evidentment que hem de repensar el paper que ha de jugar el docent. I, evidentment, que necessitem els docents. I no pensem en aquests moments que els docents, professors i professores, seran substituïts, però sí que hem de repensar el seu paper. I penso que el paper ha de ser redefinit. El paper del docent potser hauria de ser més d'entrenador, més que de professor. D'aquí 10 anys, com veieu el paper que jugaran els docents, professors i professores? Sé que són preguntes molt difícils les que us estic formulant. Jo només volia dir... Sí, sí, digues, Sònia. Jo penso que actualment el paper dels professors i professores és de facilitador de l'aprenentatge. Els docents han de facilitar l'aprenentatge dels estudiants i han de donar suport a l'aprenentatge a l'aula de classe i en el seu entorn. I també penso que els professors i professores són com comissaris, són com curadors, perquè actualment la informació i el coneixement està tot arreu. Per tant, com a facilitadors i curadors del coneixement, han de facilitar i permetre que les persones accedeixin a coneixements dels quals potser no són conscients. I també permetre que l'aprenentatge succeeixi a l'aula de classe, però no només. L'aprenentatge també succeeix a casa, al barri, o en qualsevol projecte que puguis tenir. Per exemple, una persona que treballa a Wisconsin i una altra que treballa a Ohio. Com els professors poden donar suport a aquests intercanvis de coneixement? Són grans oportunitats. Jo penso que aquest és el camí del futur educador, del futur docent i del futur sistema d'educació. Jo, durant un temps, vaig treballar en un jardí d'infantesa, en un kindergarten, amb un parvulari. I jo penso que els centres d'aprenentatge impliquen la idea d'elecció. I en la major part dels parvularis d'arreu del món, tu els prepares un parell de coses, un parell d'elements que els permet
passar al següent pas, però poden triar, poden elegir, hi ha moltes coses que els permeten aprendre a construir comunitat i capacitats socials. És a dir, això permet que els pàvuls passin al grau superior. És a dir, que aquest és el paper del comissari, com si es tractés d'una exposició. 5 minutes left, so I would like... Yeah, I would like to address just last question. M'agradaria formular-vos la darrera pregunta. Ara que les coses estan evolucionant tan ràpidament, també hi ha alguns abordatges disruptius de les institucions d'aprenentatge en el mercat. Donaré un exemple. En el setembre del 2020, el vicepresident de Google va dir que a partir d'ara ells consideraran de la mateixa manera els candidats que provenen d'universitats, que són graduats universitaris, i de persones que aprenen doncs, a través de les seves pròpies plataformes. Són plataformes i cursos que costen uns $200 de mitjana. És un abordatge disruptiu i és també un abordatge dirigit pel mercat, perquè al capdavall el que interessa Google són les capacitats que necessita l'empresa Google. I a través de cursos molt intensos, especialment de programació, i també en el camp del Big Data, cursos de 2 o 3 mesos, pots proporcionar un aprenentatge molt intens en certs llenguatges de programació i certs marcs referencials que són el que necessita més actualment el mercat. És a dir, que pots crear a una persona capacitada en un brevíssim període de temps. I els vostres exemples són exemples d'aprenentatges valuosos per certs posicionaments i per certs càrrecs. Però, especialment, algunes empreses diuen molt bé, les universitats i les escoles ensenyen capacitats que estan molt allunyades del que necessitem. I de vegades, doncs, necessitem reformar o reentrenar les persones perquè s'adaptin a les necessitats que nosaltres necessitem. I les escoles no poden ser tan adaptables com algunes universitats o alguns centres com Bootcamp. Aleshores, com poden les institucions, com les universitats o escoles, ser més adaptables i ensenyar més ràpidament, i evolucionar més ràpidament? Perquè, clar, l'entorn està canviant tan ràpidament. Com podrien ser més adaptables aquestes institucions per a proporcionar una formació més ràpid? Això serà necessari en els propers anys. És la darrera pregunta. Ànims. Vinga, qui voldria respondre-hi? Molt bé, jo respondré primer. Tinc un parell de reflexions al respecte. Tenim alguns bons exemples. Per exemple, moltes persones d'institucions o d'organitzacions com Google que arriben i fan aquests Google Camps i que tenen experiències amb les mans de la massa, arremangant-se. Jo no penso que automàticament vas a un bootcamp i automàticament adquireixes aquestes habilitats, no. Però has de tenir aquesta mentalitat adaptable d'aprenentatge per poder aprofitar-ne al màxim. És a dir, que el sistema educatiu el que t'ha de proporcionar alguns exemples pràctics de diferents tipus de situacions. I sí, això seria una manera de millorar el seu servei. Sònia, tu què en penses? Estic completament d'acord amb la Fiona. Jo també tinc el gran plaer de servir amb una junta de direcció d'una escola. I som conscients que tots aquests sistemes estan canviant i nosaltres busquem el canvi, però al capdavall tot això també una base. I és que hem creat per a la indústria des de fa centenars d'anys un sistema de suport que és el que determina com es fa el sistema educatiu actualment. I el que volem és un model que també doni suport al tipus d'innovació que volem, mentre que també volem que es creï equitabilitat, igualtat i que no quedi ningú fora. Jo he estudiat, doncs, història i estudis internacionals a la meva llicenciatura. Es tracta d'aprendre a aprendre en diferents contextos. Això va ser molt útil a la meva experiència universitària. I hem d'assegurar que això sigui après. I jo no tinc la resposta.
però el que sí que sé és que hem de pensar en el model econòmic i el model de negoci que tindrà tot això si volem que tingui èxit. Molt bé, Fiona, moltíssimes gràcies, Sònia. L'objectiu avui era disfrutar amb vosaltres i aprendre alhora. I ho hem aconseguit, les dues coses. Moltíssimes gràcies per les vostres excel·lents presentacions i per haver compartit els vostres coneixements. Espero que podrem tornar-nos a conèixer i podrem tornar a coincidir ben aviat en un futur, perquè sabem que el tema està evolucionant constantment i podrem actualitzar-nos ben aviat. Moltíssimes gràcies a tu, Jordi. Ha estat un gran plaer. Gràcies. Fins la propera.